Sí, avui ha costat molt, sobretot a la primera part. Ells han estat millor, ens ha passat per sobre físicament, amb ambició, amb ganes d'anar per al partit. I bueno, doncs, l'únic bo de la primera part ha sigut fer el gol tan aviat. No? Després, a la segona sí que hem competit millor, hem estat millor, hem sigut millor que ells, hem tingut ocasions i d'aquí la victòria importantíssima. Sí, al descans hem parlat, hem dit que no podíem continuar així, que hem fet un parell de matisos i l'equip va anar millor, no? Sabien que ens jugàvem molt en un camp molt difícil, sabien que veníem de fa tres dies a jugar un partit molt difícil, molt intens a Bilbao, però no quedava un altre que guanyar els tres punts. Doncs home, que competim molt bé, no? Que som un equip difícil de batre, que a vegades, com avui a la primera part, no hem estat fins, però que sempre intentem donar el millor i ojalà doncs, duri molt aquesta ratxa. Contento, contento por el gol, contento por la victoria y por el trabajo que ha hecho el equipo. Sí, sabíamos que nos iban a poner las cosas complicadas, sabemos que el Málaga es un equipo muy fuerte y bueno, hemos sabido más o menos llevar el partido y conseguir los tres puntos. Sí, bueno, no ha atacado mucho y bueno, la segunda parte pues le hemos metido más intensidad, creo yo, y ha llegado el gol. Sí, sí que es importante, pero bueno, yo he esperado, ha llegado el momento y yo seguiré trabajando como hasta ahora.